Hola, molt bona vesprada. Sí, estem, com és habitual, en l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia, un dia més quan arriba el moment del magazín, així, a Telesafor. Recorden que l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia està triat com el segon millor hotel de tot l'estat espanyol. I nosaltres, encara que arribi la campanya d'estiu, nosaltres continuem venint així dia rere dia. Per a parlar de qüestions, precisament de qüestions relacionades amb el que és l'allotjament per part dels turistes i visitants, però no en hotels, perquè també estan els visitants i turistes que opten per llogar un apartament. Prefereixen tindre aquesta independència. Precisament anem a entrevistar al màxim responsable, el president de l'Associació de Lloguer d'Apartaments de Gandia, Aloga. Ell és Òscar Ferrairo, per a que es parli un poc del perfil de turistes, de persones que opten per llogar un apartament en la platja de Gandia, si es dona més les famílies que lloguen un apartament, els grups de joves, amics, o si hi ha una competència contínua, la competència deslleial en el lloguer d'apartaments. Parlem de tota aquesta qüestió directament relacionada amb el sector turístic d'ací, de la nostra terra, en el test de magazín. Comencem ja en matèria per a parlar d'aquest sector d'apartaments, del lloguer d'apartaments, en concret, ací en Gandia i més específicament en la platja de Gandia. Estem ja en plena campanya turística, volem saber quina és la situació que viu aquest sector en aquests moments, d'on venim i sobretot cap a on anem i si s'ha millorat pel que fa a la regularització o a aquesta competència deslleial que tantes vegades s'ha denunciat des del sector reglat del lloguer d'apartaments. I tota la informació la tenim de primera mà, del president de l'Associació de Lloguer d'Apartaments de Gandia, Òscar Ferrairo. Òscar, molt bona vesprada. Què tal, bona vesprada, com bueno, estàs? Estem així en l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia, però anem a parlar de l'allotjament en apartaments, perquè la veritat és que n'hi ha mercat per a tots, no? Per als hotels, per als apartaments, per als càmpings, sí, hi ha per a tot. Sí, nosaltres precisament així en Gandia, per lo menos en hotels no tenim ningú problema, i en càmpings tampoc, vull dir, n'hi ha mercat per a tot. I jo també suposo que el perfil de visitants o turistes que opten per un lloguer d'apartaments es diferencia de l'hotel o no depèn de perfils, no hi ha un perfil determinat. Normalment sí, normalment no, els clients d'hotels tenen un perfil determinat, no perfil en quant a procedència o en quant a si són famílies o no, però sí és un perfil de gent a lo millor que no vol fer feina, per exemple. Vull dir, tu un apartament sí. El llogues i tens que fer la feina, tens que fer el menjar, tens que anar a comprar, tens que netejar, i el que ve a un hotel vol vindre a un puesto que li donen tot fet. Però també està la part positiva per a molts a l'hora de llogar un apartament, que és la llibertat que tens, que tu manes del teu horari. Sí, clar, la independència que tu tens en un apartament no la tens en un hotel. I al final és tot pros i contres. Vull dir, si tu donen tot fet, però estàs en la teva habitació. Si un dia no vols eixir, estàs reduït en l'habitació o en les zones comuns. I en l'apartament és diferent. Però no, però ja t'he dit que no pot n'hi ha un trasbasse d'uns anys a un altre, però no n'hi ha ni una competència en quant a perfil de client, i en càmpings tampoc. El que busca el perfil de càmping és diferent, és una altra història. Afortunadament estem en una de les destinacions turístiques més importants de tota la Comunitat Valenciana, per no dir de tot l'estat espanyol, i ja, per a tots. En quin estat de salut podríem dir que es troba actualment el sector del lloguer d'apartaments? Ha millorat respecte als últims anys? Es manté en una línia estable? Pues com... Si vols que fem un símil, jo crec que estem en rehabilitació, abans de que ens donen en alta. Això és bona senyal. Sí, bueno, ha canviat i ha anat progressant des de fa molts anys ara, sobretot en tema de regulació, de tema de fiscalitat, etc. Nosaltres sempre el que ens hem queixat és de la competència deslleial. Mai hem criticat que ningú es pugui llogar l'apartament i que tinga que passar per una agència de lloguer, perquè evidentment cada un és lliure de fer el que vulgui, però sempre hem demanat que tots complisquen les mateixes regles o les mateixes obligacions que tenen ja no nosaltres, sinó els nostres clients, clar. Clar, és homogeneïtzar els drets i les obligacions. Correcte, clar, per supost. Després en parlarem perquè en una entrevista en el programa Hoy por Hoy Gandia, de Ràdio Gandia Ser, d'este grup mediàtic, vas fer referència a aquesta figura dels porters. Sí. Ja n'hi ha algú que em coneix que diu, joder, macho, te vas passar, mos has arreat. Comenta'ns. Està en relació a aquesta competència de lleial que vares comentar, que moltes vegades els porters fan d'intermediaris... Per fer un xicotet matís, perquè ja com et dic, conec a porters en els que tinc amistat,
a veure, no anem a generalitzar, no? El 100% no ho fa, vale? Però n'hi ha determinats casos que són coneguts i que són sangrants. O sigui, n'hi ha porter que n'hi ha vegades que té fins i tot més apartaments en lloguer que nosaltres. N'hi ha un que ja s'ha jubilat, que no vaig a dir el nom, però que va arribar a tindre apartaments en lloguer no només ja en la seva finca, sinó en les finques del costat. O sigui, allà era la hòstia. I ja passava fronteres. Sí, bueno, ja era brutal. Clar, cobren els mateixos honoraris que puguem cobrar nosaltres. Uh-huh. I és tot baix mà. Tot més. Ells s'emparen que són mandataris verbals dels propietaris, però bueno, és que al final ahir hi hauria que veure. Uh-huh. Perquè, clar, la denúncia pública que tu feies, aquesta crítica, era que hi havia alguns porters que els propietaris els utilitzaven com a intermediaris, no? Com a corredors, per dir-ho d'alguna manera. Sí, igual que nosaltres. O sea, a veure, no fa falta anar-te molt lluny. Quantes vegades has vist un cartel que posa s'alquila Razón Portería? Sí. Però ara ja, això era abans, quan nosaltres funcionàvem a través de telèfons, de pàgines amarilles en la prehistòria i fa 15 anys. Sí. Però avui en dia tu entres en pàgines de web de fotocasa, mil anuncios, segunda mano, tal, i molts anuncis són de porters. Però tal vegada, jo no sé, no sé quins criteris se segueix des de l'administració, perquè jo crec que de qui depèn o la responsabilitat de tindre controlat aquesta competència deslleial és de l'administració. No té recursos per a controlar i sobretot en xarxes socials, que és molt més fàcil. Per a que el facis una idea de l'administració. Farà un any o dos vaig llegir que, no sé si era Berlín o Múnich, volia crear un departament, perquè tu saps que en les grans capitals el tema del lloguer vacacional, sobretot el tema d'Airbnb i tal, està proliferant molt. Sí. I la pròpia capital esta volia crear un departament exclusivament de tema d'apartaments turístics, un poc per a controlar, i a millor per crear un registre, etc. I van destinar en aquesta única capital, no sé si eren 30 o 35 persones per al control. Vale. Jo no sé quants apartaments pot tindre ara mateixa la Comunitat Valenciana, però si només en Gandia n'hi ha 4.000, fes-te una idea. I sí, te puc dir que per a tota la Comunitat Valenciana l'Agència Valenciana de Turisme només té 7 inspectors. I en això què es pretén? Pues, no respon als vostres... No, nosaltres sempre hem dit que necessitem molts més recursos. De fet, per això, no sé si va ser l'any passat o l'anterior, a col·lació d'això que estem parlant, la pròpia Agència Valenciana, en un programa pilot, va arribar a un acord en l'Ajuntament de Gandia, precisament, per a que n'hi haguera una xicoteta brigada dins de la policia local per a fer llavors d'inspecció d'apartaments a través de l'agència, perquè sí, ells no tenen mitjans ni recursos per a fer-ho. És a dir, estem parlant d'un sector que és primordial, que no n'hi ha conselleria com a tal, perquè no n'hi ha conselleria, depèn directament del president, sí, que està a l'agència, però que no n'hi ha recursos, o sigui, no té suficients recursos per a controlar-ho. Clar, Òscar, sembla mentida perquè estem parlant d'un problema, d'una situació que no és des de fa 2 anys ni 4. No, això ve de fa molts anys. Això, nosaltres ja fa molts anys que estem darrere del tema. És més, no parle de nosaltres com ara com a Loga, perquè nosaltres tenim molt de contacte i moltes reunions al llarg de l'any, tant en Aptur, que és de Benidorm, com en Zemma, que estan en Dénia, Xàbia i companyia, com en Peníscola, diguem-ne les associacions més importants de tota la comunitat. Sí. Per a que els facin una idea, fins a fa, no sé si van aconseguir, fins a fa 4 anys, tot abans, el propi reglament dia que aquella persona que particular que llogara un apartament no tenia l'obligació de tindre-lo registrat en el registre de l'agència. Sí. Clar, fes-te una idea, doncs nosaltres diem, bueno, però a veure, quin sentit de tot això? Hasta que finalment van aconseguir, que va ser quan va aixir farà 3 o 4 anys, que la pròpia agència va dir, no, es va traure a través d'un real decreto ley, d'una regulació d'hotels que ho van clavar per enmig, que ara tot el món té l'obligació de tindre l'apartament registrat, siga 1, siguin 5 o siguin 10. I ara així, lo del famós certificat de compatibilitat urbanística. El certificat de compatibilitat urbanística ha suposat una millora o és posar més complicacions burocràtiques? Pues vaig a dir-te el que jo penso a nivell personal. Pense que en el seu moment, quan es va pensar, es va fer per a bé, vull dir, per a fer un major control, encara que no és en efecte retroactiu, és a dir, tots aquells apartaments que ja estiguen donats d'alta en el que és conselleria, bueno, en l'agència, ja estan donats d'alta, sí, és per als que es donaren nous a partir d'agost de l'any passat.
El que passa que sí que és veritat que gràcies a Déu nosaltres ja hem agraït públicament a l'Ajuntament de Gandia, al Departament d'Urbanisme, Vicent Mascarell, que ara serà de turisme precisament, sí. El que no ficarà ningú impediment, però sí que és cert que en altres ciutats ha generat un greu problema per al tema del lloguer vacacional. Entre altres raons, perquè per a l'Agència Valenciana de Turisme una unitat d'un apartament de lloguer no és una vivenda, és un establiment, com diuen, establiment d'ús comercial o alguna cosa així, o sigui, una cosa com que és una activitat terciària. Entonces, n'hi ha ajuntaments, com per exemple el de València, Benidorm en el seu moment, encara que ara estan donant-los, Alacant i tal, que es van excusar que en la seva normativa urbanística no contemplava que en l'ús residencial es pogueren fer usos terciaris. Va tindre que eixir la Generalitat dient que sí que es permetia, que no sé què, bueno, al final s'ha arreglat més o menys, però en certes poblacions, no obstant, és una regulació més. En principi és per a fomentar que tots els apartaments estiguen controlats, però bueno, poquet a poquet costarà. És complicat també el controlar totes les vivendes que puguen incidir al mercat. És molt complicat, però mira, Hisenda està poquet a poquet aconseguint-ho, Hisenda va per totes. Bueno, si augmenten els inspectors o les inspeccions... Jo no sé si alguna vegada, si algun amic teu té algun apartament o algo, però les mateixes, quan estan enviant ara els datos fiscals, el poso, n'hi ha una xiqueta que diu, sabemos que usted anuncia un apartamento turístico en internet i és una advertència, com volen dir, sepa usted que tiene usted que declarar el alquiler. Vull dir, tenen tios en Hisenda ara mateixa bussejant per la red i veient els anuncis i tal, i l'any passat, ja porten dos o tres anys, i l'any passat també, no recordo exactament si va ser en juliol o principis d'agost, va vindre una brigada d'inspectors de València que va estar en determinades platges, van en el rebús de la llum, perquè creuen els consums de llum en els apartaments i tal, per a voleu, i jo ho sé perquè a dos clients meus es va passar, i pugen als apartaments ja directament, toquen la porta, es presenten als inquilinos com a inspectors d'Hacienda, les pregunten si són inquilinos, si són propietaris, a través de qui han llogat la vivenda, a través de qui no, i deixen una carteta dient volem que mos envie tota la documentació. Així en la platja de Gandia, no sé, el tema del turisme, esa imatge, esa publicitat que durant els últims temps, un poc per el descontrol, sobretot de grups joves en certs destinacions turístiques, jo no sé si això ha afectat a aquesta mala publicitat, ha afectat a Gandia pel que fa al lloguer d'apartaments, de por per llogar apartaments, per dir no vull que et destrossin l'apartament, aquesta mala publicitat... En principi no. Principi, i de fet ara jo crec que això està molt més controlat, vull dir, la meitat de la gent jove que venia. També és cert que per a nosaltres, una de les principals causes que va abocar l'augment de gent jove ja no és el fet de que n'hi haguera festa o deixara d'haver festa, perquè bueno, la platja de Gandia tota la vida per la nit ha sigut festa. Ha tingut festa en estiu, quan Bacarrà, Coco Loco, la zona de pubs ara ja, però ha estat tota la vida. Sí. Però sí que és cert que en l'avinguda de la, independentment de la publicitat que es deu fer, de tot lo que dels programes que es pogueren fer, sí que és cert que en l'avinguda de la crisi van hi haure molta família que no podia a lo millor disposar de 1.500 euros per a vindre de vacances. I no és el mateix per a sis xicons pagar 150 euros a cada un i vindre així de vacances que per a una família suportar el pes de 1.500 euros. Clar. Entre altres raons, i perquè també la vida ha evolucionat. O sigui, jo tinc ara una certa edat, i quan jo tenia lo millor 18-19 anys, mon pare i ma mare no em deixaven anar-me una setmana a Sevilla amb els meus amics. I ara, pues, però sí que és cert, de totes maneres, és un mite també, vull dir, el 90% del turisme que tenim són famílies. Sí, ja sabem que quatre... passa pues que quatre que n'hi ha, quatre sense trellat, fan molt de soroll i pareix que la platja estigui cremant-se. I també l'altre. Una qüestió, jo no sé, a més, el fet d'estar regularitzat, estar associat, també dona tranquil·litat a l'hora de poder reclamar. Perquè si tu, com a competència de Lleial, jo llogo el meu apartament, sense tenir una cobertura ni legal ni d'associació, a l'hora de queixar-me, tampoc puc. No? És també una manera de treballar tranquil·lament, l'estar arreglat. A veure, l'estar arreglat, evidentment, sobretot, l'estar arreglat sobretot és de cara al client, o sigui, de cara al consumidor que tinga la seguretat
de que l'apartament compleix una sèrie de requisits que té que tindre l'apartament, que tu pots fer una reclamació i el lloc on has llogat l'apartament té que tindre una fulla de reclamacions que van a la Generalitat, i te puc assegurar que van a la Generalitat, que una sèrie de seguretat per al client. Per què? Pues per, molt senzill, perquè tu llogues un apartament, no saps aquí... Jo ara, per exemple, en tinc massa cas, per això del que fan en grans capitals a NBNB, que te deixen les claus en un candado i dius, hòstia, si ho farem això, sí, em matarien a pedra esto. No donaria això, això no dona confiança, la veritat. No, això de què va? Clar, per això. Sí. Una qüestió, hem d'anar posant el punt final, però jo no voldria tancar aquesta xerradeta, Òscar, com a president d'Aloga, de l'associació de lloguer d'apartaments, així en Gandia. Estan apareixent noves iniciatives de blogs, d'apartaments de lloguer, que el que fan és completar, i volia deixar ben clara aquesta idea, el que fan és completar un sector que ja està consolidat i que ja està treballant en ell des de fa molts anys. Sí, m'agrada que tragues el tema perquè a nosaltres ens va un poc, no vaig a dir-te molestar, però un poc sorpresos. Queda clar que des d'Aloga felicitem qualsevol i a més promovem qualsevol iniciativa empresarial que otorga la plaça de Gandia més lloguer turístic i d'un nivell pues, correcte i tal. Però també es va afectar un poc el fet de dir, bueno, anem a veure, està molt bé, ajudem, ens agradaria que s'associaren amb nosaltres per a tindre sempre més força, però deixar ben clar que a l'Oga portem 30 anys i que els nostres associats, ni aquí porto 30 i 35 anys a la platja Gandia obrint les persianes tot el dia, i també té apartaments de qualitat i també ho hem treballat, vull dir, l'oferta no estem descobrint-la ara. Tot el que sigui complementar i completar, perfecte, però que hi ha un treball abans molt gran. A més, l'Oga està dins de FAES. Correcte, sí, nosaltres formem part de FAES des del principi, vamos. Perfecte. Òscar Ferreiro, com a president d'Aloga, moltes gràcies per acompanyar-nos així en l'hotel per a parlar d'apartaments turístics. Molt bé, moltes gràcies. I esperem que vagi bé la temporada. Això esperem tots. Ja, molt bé. Fins la pròxima. Gràcies a tots. Posem el punt final. Volíem parlar d'aquesta oferta dins del sector turístic, ja que estem en una de les principals destinacions turístiques de tota la costa mediterrània. Posem el punt final des de Magazine i ja saben, si tenen ganes de més, saben on trobar-nos, així, en Telesafor.